Bé, abans que res, comentar-vos que per fer el Pexacutxa jo m'he autoimposat d'utilitzar imatges pròpies i per tant el meu argumentari ha estat posterior a partir de les imatges que he seleccionat. I per tant us demano disculpes si hi ha alguna imatge que igual no té la qualitat que tenen algunes de les altres. Bé, el paràmetre que defineix els límits del paisatge seria l'alçada, tant pel que fa a l'observador com al paisatge observat. I en aquest segon cas, aquells elements que predominen poden arribar fins i tot a tenir un contingut simbòlic. En aquest cas seria el Pedraforca. L'urbanisme utilitza aquests dos paràmetres, l'alçada i la simbologia, per mostrar quina és la predominància dels poders. En aquest cas, el poder civil i el poder eclesiàstic que quedaria a l'església no es veuen a la imatge, que seria un edifici també luminós. En aquest cas el temps seria un aliat nostre perquè ens permet poder observar les característiques, les obagues, les soleies, la vegetació associada a les zones humides, el paisatge humanitzat, els prats. Aquesta humanització es pot fer de manera molt subtil, com seria una era o aquesta barraca de teito, o pot ser més agressiva, com podria ser la desforestació per crear aquest terrassat o els camps de sembrar. Un element estrany pot fer que aquesta percepció que tenim dels límits de l'espai canviï totalment perquè s'acaba convertint en l'eix central on pivota la nostra nova lectura. Això seria una màquina de batre que ha quedat abandonada en aquests camps. L'arquitectura popular, per definir els límits interiors, té molt clar que depèn de la disponibilitat dels materials, és molt conscient dels recursos i les tècniques que té, i de resultes d'això podem dir que es produeix una integració en el paisatge on es desenvolupa. La festa utilitza molts d'aquests elements que hem parlat ara. Utilitza l'alçada, utilitza els elements que té a l'abast, les tècniques que coneix, i també fins i tot pot arribar a utilitzar elements simbòlics com seria el foc, el pas del temps, i en aquest cas podeu veure la festa de Sant Antoni, que es crema una barraca al mig de la plaça del poble, i per tant torna a ser una descontextualització d'un element dins d'un espai que no li pertoca. A vegades la necessitat d'aquests límits és realment necessària. Això serien els hórreos en els quals s'hi emmagatzema el gra, i les solucions constructives intenten que els rosegadors no puguin accedir-hi, i per tant hi ha aquestes lloses horitzontals i aquest darrer esglaó que és absent. Els límits la lectura dels límits ve determinat per les obertures. En aquest cas podeu veure que ja es pot produir una matització d'aquesta relació amb aquests elements de gelosia. Moltes vegades els límits no són físics, sinó que ens venen donats per una percepció, per una valoració d'aquell espai on hem d'actuar. I per tant això s'haurà de tenir en compte a l'hora de fer la lectura d'aquest espai en el qual intervenir. Una altra manera de percebre els límits no físics podria ser les modes amb els materials. Us presento dos habitatges, una terrassa i un Sabadell, tots dos pertanyen a famílies amb un poder econòmic molt diferent i en canvi els resultats són molt similars, no? El mateix tipus de rajol, el mateix color, la mateixa sanafeta, etc. Ara aprofitaré per plantejar-vos una petita reflexió
i donar-me una mica de respir a l'hora de parlar, us plantejo que tingueu, si realment teniu en compte a l'hora de projectar aquells elements que són molt habituals, com poden ser les parets, els sostres, les obertures, el color, la textura, la relació que aquestes obertures ens permeten tenir amb altres espais interiors o exteriors. Si realment som conscients de la potencialitat de cada una d'aquestes parts, o moltes vegades les desenvolupem de manera molt mecànica, no? I de fet l'únic que s'ha fet aquí és agafar un espai bastant anodí i fer una rotació i veure doncs, els canvis de percepció de l'espai només amb aquest efecte. Moltes vegades s'ha pretès superar les limitacions, en aquest cas introduir la sensació de moviment, per exemple, en un espai interior. Això ho busca fonamentalment l'arquitectura barroca, en aquest cas amb formes arrodonides, amb aquestes cornises, la decoració molt carregada, molt de color, etc. I per acabar us presento un projecte que el que fa és limitar un límit existent que havia estat sota terra molt de temps a la ciutat de Baza, que són uns banys àrabs, i també ens serveix això per la meva voluntat era introduir els meus companys que parlaven avui de la llum, i és la voluntat de comparar una fotografia tirada en flash i una sense i veure realment la capacitat que té una cosa tan poc corpòria com la llum per crear una atmosfera molt diferent, no? De posar de relleu les característiques d'aquest espai, de donar més sentit, no? als materials,